Aquest treball l'han fet els alumnes del Col·legi Públic Blanquerna de Marratxí durant el primer trimestre del curs 1985-86. Aquest treball l'han fet sobre el llibre de la Pau, d'en Bernat Benson, i com és natural tracta de la pau. Vos oferim ara el primer capítol d'aquest llibre. Si tenim temps i ganes, anirem preparant d'altres capítols. Aquest llibre és dedicat a tots els nens del món i a totes les persones grans també. Capítol primer. Era un dia més vell que els altres. Tothom molt de matí sortia de casa. Tota la gent no parava de cantar i de ballar. Els veïnats es donaven flors, pastissos i regals. Era el dia més alegre de tot l'any. Era el dia de la pau. Dos nens se passaven molt bé jugant. Van trobar un bon home que contava rondalles i li va preguntar: «Díganos, bon amo, ¿por qué se celebra aquest dia tan important de la pau?» «Ben de gust vos ho diré», respongué aquell homenet, «perquè sense aquell dia vosaltres avui no estaríeu aquí, ni jo vos podria parlar». D'ençà que hi ha homes al món, només s'han preocupat d'una cosa, de si mateixos. Sempre han fet carreres per veure qui acumularia més coses. Per això, al llarg dels segles, s'han dedicat a aquestes dues tasques. Procurar acumular com més millor coses que encara no posseïen i conservar prou que fos les coses que ja havien adquirit. Per poder obtenir i conservar les coses, els homes inventaren i fabricaren moltes armes. Aquestes armes arribaren a ser un perill per als mateixos homes que les havien fetes. Arribà un moment en què la meitat dels homes treballaven només fent eines de mort. S'inventà una arma. No era més grossa que un home, que en un instant en podia matar més d'1 milió d'homes. Un graciós l'anomenà arma sofisticada. Tantes i tantes armes es fabricaren que milions i milions d'homes, per a poder viure, només trobaven feina fent armes de mort. «Vos exagereu», digueren els nens aquell home. «Gent ni mica», respongué l'homenet. «Tot això és veritat». «I què passà llavors?», preguntaren els infants. Passà que els homes comprengueren que tot podia morir, l'aire per respirar, l'aigua per beure i la terra per sembrar. Per això, i com a últim recurs, un grapat de gent van unir-se per mirar de fer alguna cosa. De primer van dedicar-se a intentar salvar papallones, després ocells, després balenes, però sobretot veren que una vegada units un petit grup de gent amb bones i fermes idees podia senzillament fer miracles. Van triomfar utilitzant el cor, el cap i la veu. Hi havia ja extenses xarxes que permetien a les idees de difondre's ràpidament per tot el món. Tingueu present que les idees, tant per al bé com per al mal, tenen molta força. Tots els pobles podien escoltar i fer-se escoltar d'un cap a l'altre de la terra. Els caps d'estat, per governar, havien de prestar atenció als pobles. La gent
ja no era tan ignorant com abans. Els pobles començaren a sentir forta repugnància de les barbaritats de la guerra. La guerra ja no tenia cap mèrit com abans. Però, quina relació hi ha amb el dia de la pau? Preguntà un nen. Gràcies a l'immensa xarxa de comunicacions, les notícies s'escampaven per tot el món. La gent estava cansada de la situació que vivia i entengué que els seus dirigents es duien a tots a l'escorxador. Arribaria una guerra i moririen milions i milions de persones. Cada vegada foren més els que veren que vivien dins un món de fals. Els dirigents es comportaven com uns insensats o uns inconscients. Ningú no veia què calia fer. Fou llavors que succeí quelcom increïble però cert. Un holotot es preguntava si els homes aconseguiren agrupar-se per salvar papallones, ocells o balenes, perquè no han d'aconseguir també ara per salvar-se ells mateixos. Ell no ignorava que al món milions i milions de persones moren de fam i que cada any més de 40 milions de pessetes es gasten en armes. Això significa més d'1 milió cada segon. Sols una de cada 10 d'aquestes pessetes bastaria per acabar la fam i la misèria de tot el món. Això era una monstruosa absurditat. Un dia trobà una loteta i es passaren a parlar. De què fa ton pare? Ella li preguntà. Es dedica a matar gent, digué ell tot avergonyit i procurant amagar les llàgrimes. Son pare era un científic molt entès en armes. Ella se'l mirà amb tendresa i digué simplement: el meu també. Els dos infants, en silenci, es donaven les mans per consolar-se l'un a l'altre. De sobte, ella digué: jo no em vull morir. I jo tampoc, va dir ell. Probablement morirem cremats, continua ell, i és possible que ens tornem cecs o quedem sols, ben sols. Serà 1 milió de vegades més terrible que tots els somnis més espantosos. Però, per què els homes preparen tot això? Senzillament perquè s'han tornat foix. El que hem de fer és aturar-los, digué ella. Afegí ell. Només hem de dir al món sencer allò que està a punt de passar. Ningú no vol morir. Quan haurà entès, la gent unida els forçarà a aturar-se. Però com ho direm a tothom? Preguntà ella. Vas entrar als estudis de televisió i explicar-ho. Així de fàcil, contesta ell. Hi ha d'anar només un de nosaltres dos. Així l'altre podrà tornar-ho a intentar si el primer falla. Van treure fusques i guanyar-lo el lot. Tu pots ajudar-me, si jo sé que té cos amb mi. Això em dona força, va dir-li ell tot afectuós i se n'anà. S'encaminà als estudis de televisió amb el cap ben dret. Caminava en pas ferm i tan convençut que ningú l'aturà. Tothom suposava que ell sabia on anava. Va ficar-se dins un estudi que tenia encès el llum vermell perquè estava transmetent i ben decidit es plantà davant les càmeres de televisió. Llavors, amb veu decidida i clara, cridà: No vull morir! Jo vull viure! Tots els nens com jo volen viure!
Les persones grans també volen viure. Fins i tot els malalts i els vells que només els queda un quart de vida volen viure. No escolteu els folls. Feu només cas de la vida que crida en el vostre interior. No permeteu que assassinin el nostre món. Tots nosaltres podem salvar-lo. Ell es quedà sorprès d'aquestes paraules seves. La llet de l'estudi quedà tota de pedra. Ell estava immòbil, sense dir res, davant les càmeres, i dues llàgrimes van sortir dels seus ulls. Aquestes llàgrimes foren vistes per al món sencer, i foren elles que van salvar el món. I això com? Bé, ara vos ho contaré, digué l'homenet vell, i veureu que és una història de les més belles de tota la història humana. Aquest treball mos ha mostrat que la pau és molt important pel món sencer, que no hi ha d'haver guerres perquè si no assassinem el món, i amb això no aconseguim res. La pau és molt important. Aquest llibre ens demostra que la guerra no serveix per res i que tots volen viure.